preocupa moltíssim, perquè al final el que fem, quan els estats membres poden utilitzar una eina com aquesta, és disminuir el nostre espai democràtic. Si tu no pots lliurement ser oposició política, si tu lliurement no pots fer la teva activitat com a periodista perquè t'estan investigant, el que estem fent és empetitint les nostres democràcies. I el que hem fet ha sigut decidir proposar aquest debat perquè creiem que en el moment actual a nivell europeu, no només a Catalunya, el tema del Pegasus té una importància cabdal. Amb aquest nou escàndol toca parlar en el ple d'aquest Parlament i, a més tenim moltíssimes ganes d'escoltar tots aquests eurodiputats socialistes i del PP que durant tant temps han estat fent declaracions en contra d'un programa com a Pegasus que espia opositors polítics a periodistes a Hongria i a Polònia, ara què diuen quan són ells mateixos els que han estat utilitzant aquest espionatge. No es pot deixar la responsabilitat d'aquest govern i de les seves propostes a les víctimes del mateix govern. Que et renyi l'espiador em sembla una mica fora de lloc. Hem vist des del no rotund, hem anat passant les diferents fases, des del no en podem parlar perquè són secrets oficials, el sí hem sigut però de manera legal, però al final encara no hem vist cap dels fets, com per exemple que hi hagi alguna dimissió després d'aquest afer. Jo crec que hauria de dimitir algú després que tot un estat estigui espiant de manera il·legal a tot un col·lectiu. Els mitjans, qualsevol, sigui d'on sigui, els mitjans, evidentment, tenen bona premsa i evidentment se'ls coneix, aquests mitjans, se'ls coneixen, sí.